This segon. meeting is being recorded. Perfecte. Bona tarda i benvinguts a una sessió més d'aquestes sessions de benvinguda i acompanyament als grups motors per impulsar comunitats energètiques. Avui ens centrarem bàsicament amb el parlar de diners, no? Aquesta cosa que ens porta tants mal de caps, i sobretot molt focalitzat en el pla de viabilitat, no? Que és allò que fa possible que la nostra comunitat energètica sigui viable econòmicament, i també les vies de finançament que podem tenir com a comunitat energètica. Si vols passar, Mica. Sí. Perfecte. Llavors, com sabem, és un projecte de Som Comunitats, que és un entorn format per altres cooperatives, no? És una cooperativa de segon grau, on estem impulsant des de Som Energia, Som Mobilitat, COPDEPS i Plural, i dins de Plural unes altres cooperatives com EPI, Arquenova, Tàndem Social i Suno. I avui, concretament, ens acompanya la Micaela Villaverde, de Tàndem Social, una especialista en temes de finançaments i plans de viabilitat de les comunitats energètiques, i avui delegarem la sessió en ella. Com a bona especialista ens explicarà tot el que sap dels plans de viabilitat, o una part, perquè per una hora arribem on arribem. Així és que, Mica, tot teu. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies també per convidar-nos a participar. Jo fa una miqueta més de 4 anys que treballo en temes de transició energètica i acompanyament a comunitats energètiques, tot i que fa 10 que treballo en temes de consultoria estratègica, models de negoci, pla de viabilitat. Doncs diuen que això del tema dels números se'm dona bé, però no és important que se'm doni bé a mi, sinó que se li doni bé a vosaltres, sí? I a veure si us puc transmetre la importància de poder entendre què hi ha darrere, no? I reflexionar sobre la importància dels números i com interpretar-los. Sí, aquí, i és una de les primeres coses que quan parlo amb comunitats energètiques, és aquí no cal ser expertes comptables, ni financeres, ni res, però sí que hem d'entendre conceptes que són indispensables per poder prendre decisions. Sí? Doncs no cal que siguem nosaltres que estaran després fent el balanç, el quadre de tresoreria, els tancaments comptables. Això, si no ens veiem en es pot contractar alguna persona o entitat que ho faci. Però sí que és important poder entendre i prendre decisions al voltant del que ens diuen els números. Doncs avui el que parlarem, per una banda, primer és entendre de què parlem quan parlem de pla de viabilitat i quines són les àrees que composen quan parlem d'un pla de viabilitat i les coses que hem de tenir en compte per constituir-ho, per elaborar-ho. I després farem una reflexió que no entrarem tant a dins perquè us donarem la informació perquè la podeu llegir més en detall, però poder reflexionar quines eines de finançament hi ha al nostre voltant que ens poden ajudar per l'impuls de la comunitat energètica. Sí, doncs també reflexionarem sobre la necessitat financera que tenim i quins poden ser els instruments més adients. Sí, però tota aquesta informació us la donarem perquè la podeu llegir amb més calma, perquè també en una hora no podrem fer-ho tot. Vale. Doncs, com a primer punt, de què parlem quan parlem de viabilitat econòmica? Sí que sabem que, avui em posarem un mode molt econòmic, sí que de vegades fugim en el sector de l'economia social de parlar de números o de viabilitat, però una comunitat energètica no deixa de ser una empresa que ofereix serveis a les seves sòcies, sí? Serveis amb un model d'organització específic, amb les sòcies que també formen part de la governança, però estem oferint serveis. I aquesta empresa volem que tingui una llarga vida. I, per tant, quan parlem de viabilitat econòmica, el que anem a analitzar és tots els recursos que hem d'emprenar per portar a terme les activitats energètiques envers el rendiment econòmic que ens dona. Sí? Doncs és una suma i resta, ingressos que obtenim del servei menys les despeses que ens comporta portar-ho a terme, i això ens dona la viabilitat. Sí, si és positiu vol dir que és viable econòmicament l'empresa o el servei, no? En funció del que estem analitzant, que voldrem analitzar-ho tot. I si ens dona negatiu, tenim un problema i haurem de prendre decisions. Doncs per què també us animem a començar a fer aquestes reflexions abans de constituir-se o de començar a engegar serveis, que també s'ha de fer i s'ha d'anar actualitzant. Però quan plantegem muntar una comunitat energètica, que estem creant una empresa amb valors cooperatius, però estem creant una empresa per impulsar el projecte, està bé ser conscients del que implica. Sí, doncs avui us donarem unes pautes de els conceptes importants que hem de tenir en compte,
farem un exercici molt petit, molt senzill, però que segurament us ajudarà per transposar-ho després a les vostres comunitats i res, anem parlant si teniu dubtes. Vale. Doncs deia, viabilitat econòmica és ingressos que generem menys totes les despeses que tenim per oferir aquest servei. Vale. Però hi ha 3 eines que ens poden ajudar a analitzar la viabilitat d'una empresa. Sí? Jo parlaré d'empresa, però és la comunitat energètica. Hi ha 3 eines que podem analitzar i que hem d'anar en compte. Tot i que avui ens centrarem sobretot en el compte de resultats, sí? Les 3 són interessants a tenir en compte i entendre què ens ensenyen, perquè podem tenir problemes, potser no de viabilitat, però sí de tresoreria o sí d'endeutament. Vale. Doncs quines són aquestes 3 eines? La primera és el compte de resultats, que quan estem constituïdes, tant a nivell associació com a cooperativa, cada any, no, quan tanca l'any fiscal, nosaltres hem de preparar un balanç i que és el balanç de situació, i una PIG, que és el document de pèrdues i guanys de l'exercici. Vale. Per què ens serveix saber tenir aquesta informació de pèrdues i guanys? Doncs aquest document ens ensenya quin és el resultat d'un període determinat a nivell de quants ingressos hem tingut i quantes despeses hem tingut. Sí? Doncs és ingressos menys despeses i ens permet veure si aquesta empresa és viable econòmicament. Vale. Per tant, el primer eina sí que analitzarem és el compte de resultats i avui veurem com fer-ho perquè podem fer previsions, que és el que ens dona el pla de viabilitat, ens dona una imatge de quines són les fonts d'ingressos i quines són les despeses que tenim a la comunitat energètica i ens permet veure si som sostenibles o veure quines decisions podem prendre i és sobre el que ens centrarem avui. Però després existeix també el balanç de situació, que això el que ens mostra és el múscul econòmic de l'empresa. Què vol dir això? Per una banda tenim tot l'actiu, tot això que tenim en la nostra propietat, i per altra banda és això que tenim, com ho hem pagat. Ho hem pagat amb fons propis o ho hem pagat amb deute? Vale. Aquesta foto del balanç és també interessant perquè ens interessa per veure quina és la capacitat que tenim com a comunitat energètica per agafar deute, per fer noves inversions, si estem capitalitzades o no. Sí? Es permet veure tot això que tenim en la nostra propietat, com ho hem pagat, sí? I poder prendre decisions al voltant d'aquí. I hi ha un tercer punt, que no és poc important, que és el quadre de tresoreria. Vale. Aquest document es fa mes a mes i el que em permet veure és si tenim a caixa, sí, a la tresoreria, al banc, el diners suficient per poder fer front als deutes que s'han de pagar aquell mes. Vale. Perquè nosaltres pot passar que tanquem l'any de manera positiva i tenim més ingressos que despeses, però de vegades, si bé ja hem facturat, encara no hem cobrat. Que això passa de vegades, no? Emitim una factura o hem de pagar algun servei, però encara no hem rebut aquests diners. Però aquests diners ho necessitem per pagar una altra cosa, no? Doncs moltes vegades passa, o és un error que s'ha de corregir, que hi ha empreses o comunitats que són sostenibles, però que poden haver-hi mesos de l'any en el que tenen tensions de tresoreria. Això vol dir que hi ha mesos que potser no tenen el diners suficient per fer front a les assegurances, al manteniment. Doncs això també s'ha d'analitzar com cobrarem aquests serveis, quina seria la periodicitat, o fins i tot si cobrarem una subvenció, en quin moment la cobrarem, com avancem aquest diner si ho necessitem ja, però la subvenció arribarà d'aquí a 3 mesos. Sí? Doncs és una altra visió de les necessitats econòmic-financeres que tenen les comunitats energètiques que està bé analitzar, però que no és el que ens centrarem avui. Sí? Però en tot cas, són les 3 eines que ens ajuden a veure la viabilitat econòmica, la viabilitat financera i la viabilitat a nivell de tresoreria. I com a comunitat energètica són 3 eines que ens diuen coses importants i que hem de poder entendre què és el que ens diuen cadascuna d'aquestes. Vale. Fins i tot, perquè després quan parlem de finançament, hi ha diferents instruments de finançament en funció de on tenim un problema. Sí? No és el mateix tenir un problema en què tenim més despeses que ingressos
I això potser hem de prendre decisions sobre el preu, sobre l'estructura de despeses que tenim, veure com podem arribar a més persones, o podem tenir un problema de que estem massa endeutades i no podem fer front a aquestes deutes. O podem tenir problemes puntuals de mesos determinats per fer front a determinades factures, però no vol dir que no sigui viable. Sí? I, per tant, hi ha instruments financers diferents en funció de la necessitat que tenim. Vale? I per això també és important, quan parlem després dels instruments financers, poder identificar ben bé quina necessitat venen a resoldre. Vale? Però bueno, això ja ho veurem més al final. Vale. Doncs avanço. Doncs en una comunitat energètica i en una empresa qualsevol, cooperativa o no cooperativa, podríem agrupar las despesas de dos maneras. ¿Sí? Por una banda, las despesas operativas o las despesas directes, que són les que estan íntimament ligades amb el producte o el servei que volem oferir, sí? I que si aquest servei no existeix, aquesta despesa tampoc. Sí? Són despeses que existeixen per portar a terme aquest servei o aquest producte. Vale. I després tenim despeses indirectes o d'estructura, que si bé són despeses que les necessitem com a entitat portar a terme perquè en el global la comunitat funcioni, no estan tan íntimament relacionades amb cada servei en particular. Vale. Doncs, per exemple, si tenim un servei d'autoconsum compartit, doncs aquí haurem de pagar un segur, sí? Podríem o hauríem de monitorar aquesta instal·lació, hauríem de fer un manteniment d'aquestes instal·lacions, potser hem demanat un préstec per finançar-nos i haurem de tornar aquest préstec, s'haurà d'amortitzar aquesta inversió de les instal·lacions, haurem de parlar amb la distribuïdora i dedicar hores, no? per fer els canvis de coeficients o poder fer assessorament a les sòcies o atenció específica a les sòcies sobre aquest servei. Tot això són serveis que, si no tinguéssim autoconsum col·lectiu, no els tindríem. Perdó, despeses, sí? Són despeses que, si no tinguéssim aquest servei, no existirien. Vale. I en la mesura en la que tinguem més serveis, hi haurà despeses operatives o despeses directes que les podrem agrupar per serveis. Aquestes són les despeses d'un autoconsum compartit. Però si tenim una despesa d'un cotxe elèctric, doncs seran altres les despeses. Sí? O les despeses de gestionar una compra agregada seran altres, sí? Però estan íntimament lligades al funcionament d'aquest servei. Després tenim, per altra banda, les despeses d'estructura, sí que us deia, que són transversal, sí? Que les necessitem però no les podem ligar tan automàticament al servei en els que estem treballant. Doncs aquí tenim, per exemple, despeses de comunicació, no? Donar-nos a conèixer, captar persones sòcies, fer activitats al municipi on estem, tota l'atenció a sòcies per explicar els serveis, per poder veure quines noves necessitats tenen, una eina de gestió per poder gestionar tots els serveis, si volem contractar una gestoria o una entitat coordinadora que ens ajudi en professionalitzar tasques que potser de manera voluntària no podem assumir. Sí? Aquestes són despeses que les necessitem independentment del servei que tinguem actiu. Sí? I per tant, aquí hi haurà economies d'escala. Què vol dir això? Aquestes despeses d'estructura normalment són fixes, no canvien. Mentre més serveis, aquestes normalment no varien o es mantenen o l'increment és molt petit en funció de l'increment de despesa directa. Sí? Què vol dir això? Aquestes despeses d'estructura són les mateixes si tenim 10 sòcies, 50 sòcies o 350 sòcies. Les mateixes o potser una miqueta més, però no incrementa en la mateixa proporció. Sí? Per tant, mentre més serveis tinguem o més sòcies tenim, aquesta despesa cada vegada és més petita si la distribuïm entre les sòcies o els serveis que tenim. Vale. I aquí, de fet, aquest és, i que ho parlem molt internament a Som Comunitats, aquest és un dels grans reptes que tenen les comunitats energètiques. Com fan per tenir estructures lleugeres, sí? Que no tinguin molta càrrega de despesa d'estructura i alhora com poden digitalitzar tots aquests serveis perquè sigui més
més econòmic i més fàcil de gestionar. O sigui, les comunitats energètiques, que ara ho veurem, la seva raó de ser no és només tenir un autoconsum compartit, sí? Perquè si no estarem generant una despesa d'estructura molt gran per tenir només un autoconsum. Vale. Que això no vol dir que podem iniciar amb l'autoconsum, i tant, però la vocació que tenim o la voluntat que tenen, no, les comunitats energètiques és que hi hagi més serveis, sí? I per això estem muntant aquesta estructura. Si ens quedarem només en un autoconsum col·lectiu, no cal fer tot això, sí? Perquè tindrem una despesa d'estructura alta. Vale. I una altra cosa respecte a la tipologia de despeses. Tenim, que us deia, les despeses fixes i les despeses variables. Sí que veuran que estan en dos colors diferents. Què vol dir això? Les despeses fixes normalment no varien si tenim més serveis, més quilowatts, més sòcies, la despesa és sempre la mateixa, sí? O no incrementa en la mateixa proporció. En canvi, les despeses variables sí que incrementen en la mateixa proporció que incrementa el servei o les sòcies o la inversió. Vale? Doncs això és important i torna a agafar importància el tema de les economies d'escala, no? O el volum o l'ambició que podem tenir com a comunitat energètica. Si veiem que la gran majoria de les despeses d'estructura són fixes, com fem per agafar volum i perquè aquestes cada vegada siguin més petites? Com fem per arribar a més sòcies? Com fem per tenir més serveis? Podem compartir serveis entre altres comunitats energètiques per agafar escala? I tant, sí? Doncs el gran repte que tenim les comunitats energètiques és com fem que aquesta despesa d'estructura cada vegada sigui més petita o més eficient, sí? Molt bé. I un altre concepte que us volia transmetre aquí, a veure si ho tinc aquí, si no... Vale. És que cada servei energètic que poseu en marxa és important analitzar quines són les despeses que estan associades. Sí? Ara veurem l'exemple, en un cas hipotètic, bastant real però hipotètic, d'un autoconsum compartit, però és important veure quines són les despeses de cada servei per poder establir el preu del servei a la sòcia. Sí? Quan tenim un servei és fàcil, perquè són totes les despeses de la comunitat, però en la mesura que tenim 2 o 3 serveis ja es complica molt poquet, però es complica una miqueta més aquest càlcul del preu, sí? Però sí que és un tema important. Fins aquí anem bé? Sí? Vale. Doncs, que és una miqueta el que us estava transmitint ara, no? Cada servei energètic té una estructura de despeses una, i després tenim les d'estructura, que són independentment als serveis que tinguem. Sí? I les dues són, o sigui, les dues variables són importants conèixer i veure què hi ha darrere. Molt bé, doncs com es fa un per dies i guanys? Sí? Que bàsicament és el pla de viabilitat sobre el que treballarem avui. Per una banda tenim els ingressos generats, ingressos per venda de servei energètic, sí? Per vendes de quilowatt-hora, per venda de compra agregada, per venda d'ús del cotxe. Sí? Quins són els ingressos que hem obtingut gràcies a la venda d'aquests serveis energètics? Menys les despeses o el cost associat a executar aquest servei. Sí? Quina és la despesa directa de posar en marxa aquest servei, d'oferir-ho? Vale. Doncs, si fem ingressos menys despeses del servei, obtenim un marge brut. Vale. Això ens diu si el servei, si el producte que estem oferint o el servei, si cobrim mínim el que ens costa generar-ho. Sí? Si això ja ens dona malament, fatal. Mínim hem de cobrar el que ens costa. Mínim. Que sembla una obvietat, però que moltes vegades no, en el dia a dia no ho veiem tan clar. Vale. Doncs a aquest marge brut, que és el que cobrem menys el que ens costa de manera directa, li haurem de descomptar les despeses d'estructura, sí? Aquestes que vèiem abans que són globals independentment dels serveis que tinguem. Vale. Doncs a aquest marge, si li descomptem les despeses d'estructura, obtenim el resultat operatiu, o l'EBITDA, sí? I ens permet veure, vale, ara podem veure si podem fer front amb els ingressos que tenim a totes les despeses, tant directes com indirectes. Sí? I això és molt important que l'EBITDA ens doni positiu. Vale? Ens permet veure si és viable aquesta activitat econòmica. Vale? Coses que poden passar. Si el marge brut és negatiu,
hem de revisar algun tema o amb els preus o amb les despeses que tenim, sí? Però aquí aquest marge brut no pot ser mai negatiu. Si tenim un EBITDA negatiu, un marge brut positiu, però un EBITDA negatiu, hem de revisar les despeses d'estructura. Tenim moltes despeses d'estructura? Podem generar ingressos extraordinaris per cobrir aquestes despeses d'estructura que per als serveis no arribem? Què vol dir això? Potser podem fer, perquè un any tenim alguna despesa extra que no la teníem contemplada i fem, mira, organitzem una xocolatada al barri o fem una arrossada per parlar sobre la transició energètica i generem ingressos aquí. Sí? Que això, com a comunitat energètica, no vivim de fer arrossades, però potser podem tenir aquests ingressos extra per temes puntuals que ens permetin fer front a aquesta despesa d'estructura. Podem tenir subvencions també, sí? Que en funció de quina tipologia de subvenció sigui, podem tenir-la o aquí o en inversions, sí? Que ja ho veurem després. Però és important veure aquesta foto. Ingressos que generem menys totes les despeses que tenim. Vale. I amb això arribem a l'EBITDA. Vale. Què vol dir EBITDA? És el resultat abans d'interessos, impostos i amortitzacions. Vale. Doncs, conceptes. Doncs, amortitzacions. Vale? I que això no és el que de vegades ens ve al cap és de aquesta inversió l'he amortitzat en 3 anys, que vol dir que ja he recuperat el diners. No és l'amortització financera aquí. Estem parlant d'un concepte comptable. Vale? És l'amortització comptable. Què vol dir això? Nosaltres, quan comprem un bé, un cotxe, per exemple, o una bicicleta elèctrica que voldrem compartir amb la comunitat, aquesta bicicleta és de la nostra propietat, si la comprem. Si la lloguem, no entraria aquí. Però si la comprem, és de la nostra propietat. I aquesta bicicleta té una vida útil determinada. Sí? Doncs, comptablement, nosaltres estem obligades, i això és per la Llei General Comptable, estem obligades a poder, com es diu, estem obligades a descomptar aquesta vida útil que va perdent el bé, sí? És que té un nom. Bueno, estem obligades per llei... Provisionar. No. O sigui, a demostrar que aquest bé cada vegada costa menys, sí? O sigui, comptablement, si avui comprem una bici, d'aquí un any, si la volem vendre, costa menys, sí? Perquè ja no està nova, sí? Té un any de vida i això ha fet que realment el meu bé, al dia d'avui, em pagaria menys que el que em pagarien fa un any. Depreciació. La depreciació, ahí està. Estem obligades gràcies, a reflectir aquesta depreciació, vale? Perquè si no ens estaríem enganyant i estaríem dient que tenim un bé que tota la vida costa el mateix o ens donarien el mateix diners i això no és real. Vale? Doncs, torno. Totes les inversions que tenim que estan en la nostra propietat s'han d'amortitzar comptablement, sí? I hem de reflectir aquesta pèrdua de valor que anem tenint any enrere any. Vale? En quants anys s'han de depreciar o d'amortitzar? Per exemple, les plaques comptables podem fer-ho des de 13,6 anys fins a 30. Sí? O sigui, la normativa comptable et da baremos i tu pots escollir quina és la velocitat d'amortització que vols posar. Vale. Però, en tot cas, això, l'amortització, que és una pèrdua que nosaltres tenim, perquè és una pèrdua de valor del nostre actiu, no vol dir que és diners que hem de posar de la nostra butxaca. Sí? És una pèrdua comptable. Això vol dir que en el nostre balanç, quan veiem el que tenim en la nostra propietat, cada vegada tindrem una miqueta menys, perquè aquest bé està depreciat, cada vegada costa menys. Vale. Doncs, dèiem, ingressos menys totes les despeses que tenim ens dona el resultat operatiu, sí? El diners que ens queda. Aquí l'hem de descomptar aquesta pèrdua de valor, sí? Que és l'amortització, i ens dona el resultat abans d'interessos i impostos. Vale. Doncs, després aquest resultat l'haurem de descomptar, per exemple, si vam demanar un préstec i hem de retornar interessos. Sí? Doncs hem de descomptar aquests interessos. O, sí, interessos financers. I ens dona el resultat abans d'impostos. Doncs si això és positiu, s'haurà de pagar l'impost societari i ens queda el resultat de l'exercici. Vale.
Aquest resultat de l'exercici és un guany, és un benefici que tenim i perfecte. Doncs aquest benefici ens permet capitalitzar-nos, ens permet incrementar el que tenim com a cooperativa. Sí? Ser sense ànima de lucre no vol dir ser sense ànima de benefici. Vale? Benefici volem, sí. I per què? Perquè si tenim demà una despesa no prevista, volem fer una nova inversió. Clar, amb aquest benefici, si ho anem acumulant, tindrem més capital a la comunitat energètica i podem fer front a aquestes noves despeses. Sí? El ser sense ànima de lucre, el que vol dir és que aquest benefici que tenim a final d'any no ho podem repartir entre les sòcies. S'ha de quedar a la cooperativa o a l'associació. Però benefici, i tant que volem benefici. El que hem de veure és quin volum de benefici volem tenir, sí? I que això no vagi en contra del preu que posem als serveis. Vale? Perquè més benefici aquí segurament vol dir que més paguen les sòcies i, per tant, menys estalvi tenen elles. Però també això ens ajuda a capitalitzar la cooperativa, a poder fer front a despeses d'imprevistos, sí? Però tenir benefici és positiu. De fet, és desitjable. Vale. Fins aquí anem bé? Sí? Vale. Molt bé. Doncs si anem a l'exemple de viabilitat econòmica tenint en compte un servei d'autoconsum compartit en una comunitat energètica. I el nostre objectiu és traslladar el màxim estalvi a les sòcies i cobrar la quota més econòmica possible. Vale, doncs, quines despeses hem de considerar? Doncs tindrem per una banda les despeses de manteniment, neteja i assegurances de la instal·lació, després tindrem despeses de gestió de la mateixa comunitat i sí que deixem un percentatge per un marge per imprevistos. Vale? Que això és molt recomanable deixar aquesta com a previsió de despeses possibles i com un fons de reserva. Doncs totes aquestes despeses dividides el total de quilowatt-hora o de quilowatts peak que tindrem ens dona el preu quilowatt-hora o quilowatt peak que tindrem a l'any. Sí? O sigui, si aquesta... Bueno, ara veurem l'exemple, però que si tenim 50 euros de despesa i tenim 50 quilowatts peak, doncs això vol dir que cada quilowatt peak em costa 1 euro. Sí? Vale, doncs una vegada veiem totes les despeses que tenim, a partir d'aquí calculem el preu quilowatt-hora d'aquest servei i això vol dir, vale, aquest serà el preu que li cobraré a les sòcies. Doncs les sòcies on veuran el seu estalvi i què hauran de pagar? Per una banda, en la seva factura de la llum veuran que hi ha un estalvi en el consum de la xarxa perquè cada vegada pagaran menys, consumiran menys energia de la comercialitzadora perquè ara estan rebent energia de la seva comunitat energètica i alhora, si tenen algun excedent, no? Perquè no han aprofitat tota l'energia que se li ha assignat, tindran una compensació d'excedents a la seva factura. Per tant, elles veuran un estalvi a la factura de la llum, però hauran de pagar la quota de la comunitat energètica. Sí, aquesta quota. Hauran de pagar el quilowatt-hora que li hem assignat. Vale. Per tant, l'estalvi net és la diferència entre tot l'estalvi que tenen a la factura de la llum menys el que hauran de pagar a la comunitat energètica. Vale. I que aquí una cosa important, que això va canviant pel temps i bueno, vosaltres que són persones sensibilitzades potser ja esteu sensibilitzades amb aquest tema, no? Però sabem que el preu de l'energia avui està molt econòmic, fa un parell d'anys no estava així i no sabem què passarà en el futur. El que podem, per tant, el preu de l'energia ha de ser un criteri perquè hi hagi sòcies que es facin, o sigui, hi hagi persones que facin sòcies en la comunitat energètica? Sí, pot ser un criteri, sí? Però aquí nosaltres estem cobrant un preu just de l'energia, sí? Estem cobrant el que costa i estem donant seguretat. Sí? Jo et podria oferir aquesta energia per 25 anys amb aquest preu o aquest preu més un càlcul d'ajustament per inflació per IPC de despeses. És un preu just i un preu estable. No us torneu boges en ser molt més econòmiques que el que hi ha al mercat, perquè això canviarà tant. O sigui, si a sobre podem ser més econòmiques i molt més econòmiques, i tant, millor. Sí, però sobretot el que podem oferir és seguretat en el preu. Sí? I de vegades podrem competir, de vegades no. Sí? I per tant,
aquest estalvi que tenen les sòcies vindrà molt, serà molt, molt en funció del preu de l'energia que hi hagi en el seu moment. Sí? I us poso un exemple. Si avui la sòcia, si nosaltres determinem que pagarà 0,10 euros més IVA el quilowatt hora, sí? I avui a la seva comercialitzadora paga 0,15, vale? Ostres, hi ha un 0,05 euros que ella s'està estalviant. Però és que potser d'aquí a un any l'energia costa 0,11 i realment s'estalvia un euro. Però potser fa 2 anys costava 0,35, doncs s'estalviava 20 cèntims. Clar, és que l'estalvi, que moltes vegades pregunten, i quin serà l'estalvi? Bueno, és que l'estalvi, o sigui, no vol dir que no es calculi, però és relatiu. No podem assegurar que tindrem el mateix estalvi tota la vida. El que et podem assegurar és l'estalvi en quilowatts hora. Aquesta quantitat d'energia sí que la tindràs amb nosaltres amb aquest preu sempre o just i transparent per tu. Clar, l'estalvi doncs, variarà en funció de com varia el mercat. Sí? S'entén això també? Vale. No, digues, Joel, si no... Sí, no, només volia fer un apunt, no? Que a vegades potser a nivell de comunitats energètiques no és molt habitual parlar de quilowatts hora, sinó que es parla més de quilowatts peak, no? Però al final és una regla de 3, és una transformació, no? Perquè el quilowatt hora és més fluctuant en funció de l'any i el quilowatt peak sempre és el mateix, no? Però vull dir que acaba fent, la formulació és la mateixa, l'únic que has de fer factors de conversió per transformar-ho, però que acaba sent el mateix llenguatge. Ho dic més que res perquè si sentiu parlar de quilowatts peak de les comunitats energètiques, acaba sent el mateix llenguatge, no? Pensem en ella, 3 quilowatts pic doncs acaben sent uns 4.000 quilowatts a l'hora anuals, no? Doncs més o menys ens movem per aquestes normatives i que es pot aplicar el mateix que ens explica la mica. L'únic que sí que transformat a quilowatt hora és un llenguatge més planer per les persones perquè és el que veuen a les seves factures. Les seves factures no veuen quilowatts pics, no? I llavors el quilowatt hora és un llenguatge més accessible, per dir-ho d'alguna manera. Súper. De fet, Joel, si no m'equivoco, un quilowatt pic són 1.350 quilowatts hora Sí, de mitjana, no? Perquè depèn després de la exacte. instal·lació, però de mitjana un quilowatt pic Sí, són 1.300, 1.350, oi? exacte. Més o Sí. menys. Vale. Jo no sóc enginyera, he après molt d'aquest món. Jo no sabia que era un quilowatt fa 4 anys. Doncs ànims també que es pot, es pot. Per les sòcies, que potser això ho veuen molt lluny, es pot. I tampoc cal ser enginyera per estar aquí. Molt bé, doncs, una vegada entès quines són les despeses, els ingressos i com es calcula l'estalvi, anem a veure un exemple. Vale? Doncs aquí ens estem plantejant posar en marxa una comunitat energètica amb un servei de fotovoltaica. Vale? Quines característiques té aquest autoconsum compartit que volem posar a disposició? Per una banda, volem fer una instal·lació de 40 quilowatts pics, vale? Que té una generació de 62.000 quilowatts hora a l'any. Aquesta instal·lació costa 45.000 euros, ens servirà per compartir energia amb 40 unitats de convivència, que cadascuna recibirà un quilowatt pic o 1.550 quilowatts hora any. Per tant, si distribuïm 45.000 distribuït 40, vol dir que la inversió inicial que s'hauria de fer per cada sòcia són 1.125 i l'amortització comptable, aquesta depreciació del bé, sí, any enrere any, ho farem a 25 anys, que això vol dir que cada any perderem 1.800 euros d'aquesta instal·lació. Perderem, que no vol dir que l'haurem de posar en la nostra butxaca, però que cada vegada tindrà menys valor. Vale. Això ens hem d'imaginar, no?, que si al cap de 10 anys volguéssim vendre aquella instal·lació, no la podíem vendre al preu que ens ha costat, sinó seria aquesta resta de cada any. Correcte. I aquí ho veurem després, també podem prendre una decisió com a comunitat energètica. Volem cobrir aquesta pèrdua de valor any enrere any per ja començar a generar la butxaca per al cap de 25 anys ja tenir el diner per tornar a comprar-nos una de nova? O mira, no volem cobrir aquesta pèrdua i som conscients que cada any tindrem menys valor. Vale. O fem un mix, no? I bueno, sí que paguem una miqueta, però no tot. Aquí es poden prendre decisions també en funció del moment en el que es trobeu com a comunitat. Doncs després, les despeses operatives, les despeses directes. Hi ha uns 150 euros de manteniment a l'any i uns 400 euros d'assegurança, sí, de responsabilitat civil. I per altra banda, que això vol dir 550 euros de despeses operatives. I despeses d'estructura. Hi ha uns 1.200 euros de gestoria al mes, que són uns 100 euros al mes, 1.500 euros en tasques de coordinació, sí? Comunicació, atenció a sòcies, contracte amb la distribuïdora, 480 euros en eines de gestió i un marge per imprevistos. Sí? Aquest 10% de total de despeses
ho deixem aquí un marge per si passa alguna cosa, tenir diners a la butxaca. Sí que això també podem decidir posar-ho o no posar-ho. Doncs la primera reflexió aquí important és hem de ser conscients, prèvia a tenir el servei, però també a posterior, de les despeses que tindrem. Sí? I mentre més serveis tinguem, les despeses d'estructura són les mateixes, no incrementa l'import o no incrementa en la mateixa proporció, però sí que tindrem més despeses d'estructura en funció de més serveis si tenim. Vale. Doncs això vol dir que les despeses són 4.100 euros a l'any i si li sumem l'amortització comptable, sí, aquesta pèrdua de valor, estem en 5.900 euros. Vale. Quanto hauria de pagar cada soci amb aquest exercici? Doncs, si estem parlant de sumant l'amortització comptable, que això vol dir voldrem generar aquesta butxaca per tenir el diners guardat, per tornar a comprar-nos la instal·lació al cap de 25 anys, serien 5.900 euros distribuït els 40 quilowatts pic, sí? Que estarem distribuint entre les 40 sòcies. Això vol dir que cada sòcia hauria de pagar a l'any per el manteniment del servei 148 euros a l'any. 148 més impostos. Aquí tot estem parlant sense impostos, sí? Sense IVA. I per tant, si això ho trasllado al preu quilowatt hora, que és el que deia no, el Joel, que és el preu que normalment comparem amb la factura de la llum, estem parlant d'un preu de 0,095 euros el quilowatt hora. Vale. Deixeu-me veure... Vale. Doncs si això ho veiem en l'estructura del PIG, que és el que us ensenyava abans, el de per dia 5 anys, tenim els ingressos, tenim les despeses directes, tenim un marge brut positiu, podem pagar totes les despeses d'estructura, tenim un resultat operatiu positiu i amb aquest resultat ens mengem l'amortització i per tant tanquem a zero. Sí? No generem ni ingressos ni despeses, tanquem a zero. Vale. Això seria el preu de punt d'equilibri. Vale. Vale. Doncs algunes cosetes a considerar. Per una banda, si demanem un préstec, no? Finançament o un préstec a particulars, o sigui, no tot és al banc, però sí, si demanem diners que haurem de retornar, això haurem de generar l'ingrés suficient aquí per després poder retornar aquests diners. Vale? Per tant, són despeses a afegir que hauríem de tenir. Si tenim més serveis, aquestes despeses d'estructura, que avui veiem la proporció, és molt alta les despeses d'estructura respecte a les despeses operatives. Per tant, si tenim més serveis, aquestes despeses cada vegada són més petites, perquè es redistribueixen entre més persones. Què més? Bueno, l'estalvi de cada sòcia dependrà de la tarifa que ja tingui la comercialitzadora i l'aprofitament que faci d'aquesta energia i, per tant, això també és una tasca important a fer des de les comunitats energètiques, ajudar a consumir de manera eficient aquesta energia que es genera i també assignar l'energia que realment necessitem, sí? Perquè per aquesta energia estarem pagant. Doncs anem a veure quina és la que realment necessitem per tenir-ho. Després, totes aquestes tasques, jo posar aquí tasques de gestió coordinadora, no? De comunicació, atendre sòcies, parlar amb la distribuïdora, parlar amb el manteniment, fer el tema comptable. Doncs això hi ha entitats que contracten entitats coordinadores. Sí? El que fan aquestes coordinadores és mancomunar aquestes tasques. Sí? En lloc de fer-ho que cada comunitat energètica s'ho hagi de fer per ella mateixa, contracten a una entitat coordinadora que li ajuda a o sigui, que agafa escala, sí? Doncs pot oferir-li preu o un millor preu per fer aquestes tasques de gestió. Que també us dic, aquesta gestió no, de coordinadora no és intensiva en hores, però és intensiva en coneixement. Sí? S'ha de conèixer, pot ser de participació, de dinamització, d'eficiència, de parlar amb la distribuïdora, de facturació, que hi ha comunitats energètiques que s'ho fan elles soles i perfecte, i potser s'estalvien aquesta despesa, o hi ha altres que no saben, no tenen les hores, el coneixement, el que sigui, i això ho externalitzen. Val. I per últim, el tema de l'amortització comptable, que us deia aquí, aquests 1.800 euros. Aquí nosaltres podem prendre una decisió. Sí? Podem decidir, mira, i torno enrere, en lloc de calcular la quota amb l'amortització comptable, la calcularem sense. Vale? Ens estem estalviant 2.000 euros. Clar, aquest preu quilowatt hora sortirà molt més econòmic. Però això vol dir que al cap de 25 anys en el nostre balanç tindrem zero de capital. Zero, sí, de capital i d'inversió. O sigui, no tindrem cap actiu. Vale, doncs aquí
és prendre decisions a partir del preu quilowatt hora i què és el que ens imaginem com a comunitat. Com anem fins aquí? Jo sé que és intens, eh? Sí? Ha hagut algun dubte? Digues, Anna, que has aixecat així el dit. Ah, no, no, vale, que bé. Vale. Doncs decisions que podem prendre. Què passa si tenim un problema de viabilitat? Vale. I podem tenir problemes de viabilitat en un servei en particular, no? Que hi hagi un servei que no em dona un marge positiu, un marge brut positiu, però potser en el global sí que és viable a l'empresa. No? Doncs podem tenir problema en un servei específic i no passa res. Moltes empreses tenen serveis que són deficitaris. El tema és tenir ingressos per una altra banda per poder compensar-ho. Sí? Però hem de ser conscients d'això. Sí? Doncs podem tenir problemes en una línia o en tota l'organització. Sí? Si el marge brut és negatiu, tenim un problema. És que no podem pagar ni el que ens costa posar en marxa aquest servei. Això, fatal. EBITDA negatiu, bueno, haurem de revisar l'estructura de despeses. Doncs, bueno, coses que podem fer. Potenciar les vendes, veure com podem posar més projectes a disposició, com podem tenir noves fonts d'ingressos, no? No sé, canviar de client, o sigui, això no està adaptat a la comunitat energètica. Canvi de client financiador són una miqueta estrany per la comunitat energètica, però és, podem captar ingressos això d'altres activitats que siguin més ràpides d'executar, podem veure això, vies de finançament, de sé, m'invento, surt ara una licitació per dinamitzar no sé què al municipi on estem, ostres, comunitat energètica, ja estem dinamitzant això, potser ens podem presentar, executarem aquesta tasca i tenim ingressos extra per la comunitat. No ho sé, ens haurem de posar creatives aquí. També es poden incrementar els preus de venda, i tant. I, si no, potser podem treballar per reduir les despeses, no? Reduir, no sé, despeses de costos, no? Contingència de compres, comprar més barat, comprar de menys qualitat, produir més low cost, reducció de personal, que en aquest cas no toca, perquè les comunitats energètiques normalment no contracten personal perquè no hi ha una viabilitat darrere. Això no vol dir que al dia d'avui hi ha comunitats energètiques que gràcies a la subvenció del Solar Cop sí que han finançat una persona o mitges persones per poder posar en marxa la comunitat, però en el si de ser la comunitat energètica el seu objectiu no és crear llocs de treball. Sí? Potser pot crear si té 40 comunitats sota el seu paraigües, bueno, o menys, però per una sola és que no hi ha tanta feina. És que no hi ha tanta feina en hores, ni tampoc dona el diners per tenir una persona contractada. D'aquí la importància, no?, de buscar aquests agents com les coordinadores que us poden donar aquest cop de mà, perquè ells sí que contacten personals per ajudar les comunitats energètiques i haver-lo de lliurar d'aquesta càrrega més burocràtica, no?, o del dia a dia, que potser no hi ha prou necessitat de contactar internament una persona. Total. Doncs, com us deia, ara hem vist el compte de resultats, sí? I ara no us donaré la xapa en les altres dues, sí? Però per tornar a refrescar aquest tema. El compte de resultats és el que ens ajuda a veure en un moment determinat, en un període de temps, si tenim els ingressos suficients per fer front a totes les despeses. I això ens diu si és viable econòmicament. Vale. Però, com deia abans, podem tenir una empresa o una comunitat energètica que sigui viable econòmicament, però podem tenir problemes en els altres dos eines, sí? Que estan lligats també. El balanç de situació el que ens ensenya és com hem pagat això que tenim en la nostra propietat, ho hem pagat amb deute, ho hem pagat amb fons propis, i el quadre de tresoreria ens ajuda a veure mes a mes si tenim el diner suficient a caixa per fer front a les despeses. Vale. Doncs, fins aquí la part de viabilitat. No sé, Joel, si hi ha algun tema que vulguis puntualitzar, alguna cosa que... Només recordar, no?, que potser és un contingut molt dens, no?, que tot això us ho passarem per correu, aquesta presentació, perquè la tingueu a mà, i també la gravació quedarà penjada al fòrum i també us la facilitarem perquè la pugueu consultar en el moment que ho necessiteu, no? Que entenem que és molt de contingut, no?, i que si potser no esteu molt habituats amb els números i amb el que s'està aplicant la mica, doncs potser és molt dens, però que sapigueu que ho podreu anar consultant a poc al vostre ritme. Molt bé. Doncs anem a parlar ara de necessitats de finançament. Vale. I aquí conceptes que són importants. Sí? Quan nosaltres parlem de finançament, sí, vol dir
necessitem diners per fer alguna cosa. Vale. Aquest diners pot sortir de molts llocs. Pot ser diners que agafem internament, ja sigui de les sòcies o dels beneficis que venim acumulant, doncs és una necessitat de finançament que la cobrim de manera interna, o podem cobrir-la de manera externa, aquest finançament. I aquest, de manera externa, també hi ha vies. Potser fem un préstec participatiu per veure si les sòcies poden aportar més diners del que havien, o potser podem captar això, préstecs que també potser no cal ser sòcies, però que la nostra comunitat ens ajudi a financiar-nos, que això Som Energia té molta experiència amb això. Podem anar a demanar una subvenció que ens ajudi a finançar una necessitat concreta, podem anar a alguna entitat financera perquè ens ajudi a finançar una necessitat concreta. Aquí, quan parlem sobre finançament, hem de tenir en compte dos conceptes. Primer, què necessitem finançar? On tenim un problema de diners? Sí? I segon, quin és l'instrument més adient per cobrir aquesta necessitat financera? Sí? I jo això no sé si ho tenim aquí escrit. Sí, vale, perfecte. Doncs, quan, quan, quan pensem en el finançament és important haver reflexionat abans una miqueta amb el que us ensenyava ara, no? Per a què necessito aquests diners? Què faré amb aquests recursos? Sí? Quin import necessito? Bueno, quina és la raó de ser o el projecte? Quina és la proposta de valor? Per què algú em deixarà diners a mi? És diners que retornaré o no lo retornaré? Sí? Doncs és important tenir en compte, no? Què farem amb aquests diners per poder començar a pensar quin és l'instrument més adient. Vale. Doncs necessitats de finançament que podem tenir. Vale. Podem tenir necessitats relacionades al circulant, que això vol dir amb les activitats diàries i el manteniment de la comunitat, o sigui, un problema en la tresoreria o un problema en el de pèrdues i guanys, en el pla de viabilitat. I, per tant, si tenim un problema més de circulant, hi ha uns instruments que són específics per a aquests moments, o potser tenim un problema de finançament en inversions, que és per adquirir béns a llarg termini, que no ho podrem retornar de manera immediata. Sí? I aquí, per posar un exemple super senzill, si nosaltres anem a demanar un préstec per pagar inversions, ens haurem d'assegurar que tinguem el diner suficient per tornar-ho. I, per tant, aquí hi ha línies de préstecs que són específiques per inversions, que et deixen temps de carència, no? Mesos que no s'han de pagar, que tenen una... O sigui, sí que et demanen molta documentació, però perquè confien que aquesta inversió a llarg termini té... bueno, confien, no, ho analitzen, per veure que aquesta inversió a llarg termini generi rendiment i ho puguis pagar, i això és molt diferent a un préstec que has de retornar a dos mesos vista. Un préstec a retornar a 2 mesos vista està clar que no et serveix per finançar una inversió, però potser sí que et serveix per pagar un problema de tresoreria d'aquest mes puntual. Sí? Doncs és primer important veure què necessitem finançar. És circulant o és inversió? Sí? I després d'això, pensar com volem cobrir aquesta necessitat de finançament? Amb diners interns, ja sigui ens autofinancem perquè hem generat aquesta butxaca, o perquè, mira, teníem aquest recurs, teníem no sé, uns ordinadors que no fèiem servir, doncs anem a vendre'ls per generar diners per poder cobrir aquesta necessitat de finançament, o ho necessitem cobrir amb fonts externes. Sí? Doncs quan anem a veure aquestes fonts externes, de vegades són a retornar, de vegades no són a retornar, que això seria una subvenció o una donació, i moltes vegades quan s'ha de retornar, aquests diners que ens presten té un cost, té un interès. Si ens presten 1.000, potser hem de tornar 1.010. Sí? Doncs hem d'analitzar també quin és aquest cost del diners. Vale. Doncs, mira, estic millor de temps que el que pensava que estaria, Baixa xapa, us estic fotent aquí. Vale. Doncs instruments que existeixen per finançar circulant, inversions o refinançar deute, que això de vegades ens passa, que hem agafat un deute i no podem pagar-la, doncs hem de refinançar aquesta deute i noves condicions. Vale.
Doncs per finançar circulant, ja sigui problemes de tresoreria, de liquidez, despeses de la comunitat a curt termini, coses que s'haurien de resoldre d'aquí a un any. Doncs aquí existeix el crowdfunding, subvencions, línies d'avançament de subvencions, que això passa moltes vegades. Potser guanyem una subvenció, però la cobrarem quan ho justifiquem. Clar, però tu has d'executar avui i tu no tens el diner avui. Doncs o les sòcies fan un avançament d'aquesta subvenció o hi ha entitats financeres que et fan un avançament d'aquesta subvenció. Clar, però tu necessites executar i justificar perquè et donin el diners després, no? Aquí tenim un problema de tresoreria. Es poden endossar factures, no? Que és com cedir el... Com es diu? Com la titularitat de cobrament, sí? I perquè et donin el diners ja. Hi ha préstecs per finançar el circulant, ens podem finançar amb fons cooperatius, pòlisses de crèdit, sistema negatiu, sí? Tot això són instruments per finançar el circulant. Però si volem finançar inversions, que això vol dir inversions a llarg termini que les haurem de retornar en més d'un any vista, sí? Aquí existeixen altres tipus d'instruments, com un crèdit bancari per inversions, títols participatius que es poden emetre, sí? Leasing, un préstec participatiu, un crowdfunding o bueno, capital d'inversió em sona molt, potser per una comunitat energètica, però també podria ser-hi. Sí? Doncs, i són instruments que funcionen de manera diferent. Sí? El compromís que es té, el moment de retorn, els interessos, no? El que em costa el diners, la informació que em demanaran també per pedir aquests instruments és diferent i, per tant, abans d'anar a pedir, a demanar un préstec, a demanar diners externs o fer un títol participatiu, hem de reflexionar. Què necessitem, per a què ho necessitem i quan ho podrem retornar. Sí, i a partir d'aquí anem a veure quins són els instruments més adients. Vale, doncs aquí, quines són les despeses més habituals, no? Si tenim despeses de circulant o despeses d'inversió. Quan estem sobretot en el moment més inicial de sensibilització o de disseny, són més despeses de circulant, no? S'ha de pagar la campanya de comunicació, la dinamització de grup motor, els estudis tècnics, la constitució de la comunitat. Són despeses d'inversió corrents. Però quan ja estem en la posada en marxa sí que ja comencem a necessitar pagar inversions, no? Com pagar una compra d'un cotxe o el carregador del cotxe elèctric que tindrem compartides o les bicicletes que compartirem o les instal·lacions d'autoconsum, això sí que és un desemborsament de diners més gran, sí? I que aquí també moltes comunitats diuen, ostres, clar, jo en l'exemple que us posava abans, és que no tothom es pot permetre pagar 1.400 euros així per accedir al quilowatt peak. No, ja ho sé. I per això hem de veure quins són els instruments que podem tenir. Doncs podem prestar-nos entre nosaltres, que una cobreix més i ho anirà recuperant a poc. Podem captar diners, no sé, això, un crowdfunding, títols participatius, una subvenció que ens ajudin a fer front a aquesta despesa que és molt gran a l'inici. Sí? Vale. Vale. Doncs, si anem a demanar finançament extern, ja sigui finances ètiques, no? O sí, que això és el que esperem, però si no, a finances no ètiques, aquí ens demanaran informació. Sí? Una entitat creditícia no confia cegament en nosaltres. Sí? Nosaltres li haurem de demostrar que podem retornar el diners, que som, com es diu? Que som com consistents econòmicament i que podrem retornar aquests diners que ens donaran. Vale. Solvents. Solvents, ja està. Gràcies. Doncs clar, què passa? De vegades, comunitats energètiques que acaben de començar, que encara no tenen facturació, que encara no tenen un històric i que no estan molt capitalitzades, clar, potser no tenen garanties, o no hi ha productes financers que ajudin en aquest moment, o hi ha una excessiva dependència bancària. Sí, doncs aquí haurem de pensar sí, que no és tan fàcil que ens donin préstecs si no tenim un sostén sí, o solvència darrere. Per tant, primer punt, és important tenir beneficis i capitalitzar-nos. Sí, això de cara a noves inversions, això que us deia, no? De generar butxaca, sí? Anar capitalitzant la cooperativa, que cada vegada
tinguem més diners en compte de la cooperativa, perquè això ens genera solvència i si demà tenim un problema tenim diners d'on pagar, sí? O i fins i tot per demanar diners a tercers també volem per la nostra solvència i veure que tenim diners i que si passa alguna cosa podran cobrar. Vale. I per això és important fer el pla de viabilitat, reflexionar sobre, bueno, com seran els serveis i tot això. Vale, doncs, a partir d'aquí hi ha bastant informació sobre diferents instruments financers. Sí? Ara estava veient, jo pensé que us havia posat un slide més, però no ho he posat. Però us explicaré de viva veu, cap problema. Doncs, aquí després vosaltres podran llegir que hi ha informació sobre un crowdfunding o un crowdlending, que no és el mateix. Crowdfunding no s'ha de retornar el diners, és una donació. En canvi, el crowdlending és un préstec que s'ha de retornar, però mini préstecs, per així dir-ho, no? Que et donen. Doncs aquí hi ha informació. Subvencions, també, què és una subvenció i com funciona? Aquí una cosa molt important a tenir en compte de les subvencions. Hi ha subvencions que et permeten pagar despesa directa, sí, despesa operativa, hi ha altres que et permeten pagar despesa d'estructura i hi ha altres que et permeten pagar inversions. Per tant, és important quan volem presentar-nos a una subvenció veure què podem fer amb els diners que ens deixen, sí? Perquè està bastant estipulat. I això després s'ha de justificar i moltes vegades les subvencions tenen un cofinançament. Moltes vegades, no vol dir sempre, però ells et deixen el 80% del que costa el projecte, però tu has de posar el 20%. Per tant, hem d'anar en compte de poder com posarem aquest 20%? D'on treurem els diners per posar aquest 20%? Això, bestreta de la subvenció. Moltes vegades ens donen una subvenció, però necessitem cobrar-la ja per iniciar les actuacions. Doncs existeix la bestreta que te la dona el mateix ens, per així dir-ho, que t'ha donat la subvenció, o, a veure si estava aquí, o pots demanar al teu banc que et faci un avançament de subvenció, que és com... Sí, que ells et donen el diners a canvi de que tu, quan s'hagi de justificar, en lloc de cobrar-ho tu, ho cobraran ells, sí? T'avancen els diners de la subvenció. Existeixen préstecs bancaris, tant per circulant com per inversió. Es poden fer les sòcies aportacions voluntàries de capital, per això deia, no tot és demanar diners al banc, també les sòcies poden aportar diners i no cal que tothom aporti el mateix, sí? Que aquestes aportacions es poden retornar, cap problema. Vale, estava veient, perdoneu, I doncs, a nivell d'entitats financeres, sí, aquí a nivell de finances ètiques, nosaltres normalment el que recomanem és acercar-nos o a COP57 o a FIARE, sí, o a Triodos Bank, que serien com les tres entitats, hi ha altres, o alguna més de finances ètiques, vale? Que normal, i de fet FIARE, si no m'equivoco, bueno, no em recordo, però no fa tant, va treure com una línia de finançament específic per a comunitats energètiques, sí? Finançament a retornar. Però clar, una de les coses que nosaltres ens diuen les entitats financeres és compte que, clar, que han de presentar un pla de negoci, un pla de viabilitat, no? Que és el que us deia, hem de tenir garanties de que això ho podrem cobrar, sí? I per altra banda, estar atentes a les subvencions, que també és una bona manera de poder presentar-nos. I aquí també hi ha coordinadores que ajuden a presentar-te a subvencions, no? Aquestes feines que dèiem, no? Que potser no sabem com fer-ho, que també la coordinadora t'ajuda a fer-ho. Doncs, ja per tancar la xapa del dia d'avui. Passos importants, si parlem de viabilitat i de finançament. Dominar la gestió financera, sí que vol dir no ser expertes, però sí saber interpretar els números. Pla de viabilitat, balanç de situació, quadre de tresoreria. Conèixer les necessitats de finançament presents i futures, sí? Perquè també és molt millor, si necessitem demanar finançament, fer-ho amb temps, perquè tindrem més temps per negociar, més temps per veure quines són les condicions. Clar, si ja tenim les despeses aquí que nos estan ahogando, tindrem menys marge de maniobra. Sí, és millor fer aquesta previsió amb temps de quin serà el diners que necessitarem. Diversificar riscos, també. Què més? Bueno, ja està. La resta ho podeu llegir. Doncs ja està. Aquí res, com algunes idees, no?
tenir clar els objectius financers, el pla de negoci, la documentació que hem de demanar en el banc o en una entitat creditícia i posar en marxa i gestionar aquests recursos i anar presentant la documentació que ens demanin. Però bueno, això jo crec que és massa detall per al moment en el que esteu avui. Vale. Algun dubte? Ha sigut intensa la sessió, Una hora concentrada i intensa. Aviam, sí, jo volia preguntar, des de l'experiència de Som Energia i, i en base a tot el que ens has transmès i ens has explicat, hi ha alguna part que es pugui incorporar per tenir tots aquests aspectes financers una mica més reduïts o que el cost no sigui tant de dependre sempre d'entitats bancàries, siguin les que siguin? És a dir, dins els mateixos pressupostos i estructura dels estatuts de la cooperativa. És a dir, el mateix que hi ha cooperatives de crèdit i de serveis bancaris, què podem incorporar als estatuts de la comunitat energètica per mirar que, sobretot, la gestió de les aportacions extraordinàries de socis siguin també una fons de finançament i no dependre tant d'altres aliens, no? No sé si m'he Sí. explicat. Sí. Això, jo no sóc experta jurista, no sé tu, Joel, però sí que als estatuts, no, hi ha una part que regula les aportacions voluntàries de capital i les aportacions obligatòries, com es decideixen, la majoria que hi ha d'haver-hi i què passa amb aquestes, si són retornables o no, quan són retornables les voluntàries, sobretot, I està clar que pot ser una font de finançament, i tant. Sí, i a nivell d'estatuts, ara que comentes, Mica, potser no cal que en els estatuts quedi tot detallat, no? Però sí que pot quedar detallat que serà, per dir alguna cosa, no? Que serà el Consell Rector qui decidirà quan s'obre una aportació voluntària, no? I que l'Assemblea, per exemple, es decidirà quin és l'import d'interès a retornar, per exemple. Que no et deixa lligat a res a nivell estatutaris, no? Però sí que et regula molt clar qui pren la decisió i en quins moments es prenen les decisions sobre aquestes aportacions. Val. I l'altra pregunta que tenia era, el problema és que no sabem el cost de generació del quilowatt i qui el posa. Vull dir, una cosa és el preu de mercat, una altra cosa és el preu del govern, però això no ens podem ni apropar. I clar, això també ens fa dependre, no?, de totes les xifres de que tinguem com podem saber que partim d'un preu, d'una xifra que és creïble, que és segura, etc. Aquí, jo diria, Anna, hi ha molts preus, està bastant estandarditzat els preus del que costa un quilowatt hora, un quilowatt pic d'instal·lació. Bastant estandarditzat, clar. Si s'ha de fer una obra gegantesca, unes marquesines, clar, això té una despesa d'inversió molt més gran. Però el que costa de mitjana un quilowatt pic d'instal·lació, ara pot ser, bueno, Joel, no sé si tu tens molt al cap, però potser estem parlant de 900 euros, 800, 900 euros. Clar, dependrà molt, més o menys, no? Dependrà molt de com sigui això, l'espai on es posin i si s'han de fer obres extres, si s'ha de treure fora el comptador o si s'ha de rehabilitar la taulada o si s'ha de fer un accés independent, un accés justament per poder accedir-hi. Però aquests números de quan costa un segur, una assegurança, manteniment i unes plaques existeixen, Anna. O sigui, aquí sí que hi ha referències per agafar. Val. Després, una altra cosa que també fa una mica de por és la qüestió de les assegurances. Realment, eh, de qui et pots fiar, en el sentit de... És com tot, no? Mira, Vull dir, que suposo que ara, sí. perquè les comunitats energètiques i tot això de les energies renovables i les plaques, doncs, és el que toca, però fa una mica de por de saber que realment també et passarà que quan tindràs un problema doncs mai no estaran, però mentrestant has estat pagant, no? És això el que em veig Com venir, no? totes les assegurances, no? Sí, aquí, o sigui, nosaltres com a sector cooperatiu hi ha una
empresa d'assegurances de referència que es diu Ars Cooperativa. Vale? I que, de fet, si entres a la seva web, tenen com una línia d'assegurances específiques per a comunitats energètiques. Ara bé, les assegurances no són obligatòries de contractació, però jo mínim diria una de responsabilitat civil. Estaria bé que tingueu contractada per si passa alguna cosa, però clar, després hi ha més assegurances, no és el que tu dius, Anna, clar, aquí pots assegurar-ho tot, però clar, és que tampoc et surten a compte. I una altra cosa important també, quan es fa una instal·lació, però com si compres un cotxe o el que compris, moltes vegades té garantia també, no? És com, bueno, hi ha coses que potser si tenim unes plaques i cau una pedregada enorme i potser hagués estat bé tenir seguro per cobrir-nos, però potser no és tan habitual tenir un segur perquè això ho cobreixi. Però aleshores l'has de deixar després tot a l'amortització, no? I a les previsions o les provisions que facis. Clar, Suposo, no? entenc, Vull dir, sí, sí, corregir-me, sí. no? Sí, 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 sí. I Sí. entenc la teva pregunta, eh? Mhm. En Ars Cooperativa estan ahí explicats les assegurances. Ninguna és obligatòria. Clar, l'empresa que fa les instal·lacions ja té té un segur per poder fer-ho. Ja, Però bueno, aquí si passa qualsevol cosa i us posen una denúncia, pel que sigui, bueno, potser està bé tenir un segur per cobrir-nos. ja. Ja, i també des del punt de vista de Som Energia, que sou els pioners i això ho heu treballat molt, els costos de manteniment eh, també s'ha de confiar en el professional i que et toqui de la teva contrada o quan són ja grans estructures això vosaltres com ho heu teniu o com ho heu treballat o depenent del perfil de la comunitat energètica, més petita, més gran, les teulades, això com funciona? Aquí, Anna, des de Som Comunitats, és cert que potser no tenim molt detallat aquests serveis com a proveïdors, però sí que el que et podem dir és que al final dependrà molt del tipus d'instal·lació que tinguem. I, per exemple, no, la cosa que dependrà més aquest cost de manteniment és l'accessibilitat que tinguem a aquesta instal·lació. No és el mateix tenir una planta terra que no cal cap elevador a tenir un terrat que hi podem entrar-hi amb una escala interior o un terrat que necessitarem una grua elevadora per poder accedir a fer aquesta revisió de manteniment. No? Llavors, clar, aquí sí que haureu de buscar molt les enginyeries amb les que treballeu. Sí que hi ha moltes enginyeries que quan ja us fan el projecte doncs a vegades ofereixen un pack de manteniment que potser a vegades surt més a compte que anar a buscar una altra enginyeria. No? Però sí que no et podem assessorar molt amb això perquè no tenim gaire referències i dependrà molt del tipus d'instal·lació. No sé, Mica, si vosaltres des de Tandem teniu més informació, però... Sí, Suposo que és l'instal·lador, no? Potser? sí, l'empresa instal·ladora o sí, aquí nosaltres, torno aquí enrere, aquests preus que jo he posat aquí, nosaltres amb les enginyeries que treballem dintre de Tandem i E-Plural, sí que tenim uns baremos amb els que nosaltres fem els nostres plans de viabilitat, no? I el que ens diuen habitualment per instal·lacions de menys de 150 quilowatts peak, perdoneu, menys de 100 quilowatt peaks, estem parlant de 150 euros de manteniment a l'any. Si és més gran, costa més. I tenim sí com una taula de baremos, però s'ha de parlar amb cada empresa que tinguin. Val. I ja per últim, apps que una mica ajudin a tota aquesta gestió o hi ha? La de Som Aviam, Comunitats? aquí tenim un veí, per exemple, que sí que té tota la infraestructura ja muntada i les plaques, però després no li treu el rendiment perquè no sap ni el que entra, ni que surt, ni quan paga ni quan costa. I això també és deixar una mica doncs, d'aquests serveis. Caiem en mans una altra vegada de les distribuïdores i de les comercialitzadores i aleshores se te'n van els guanys, no? Sí i no. O sigui, Som Comunitats té una aplicació que et permet, una vegada ja està en funcionament, hi ha una eina de monitorització que et permet veure que al dia d'avui no és immediata, sinó a 2 dies vista, la quantitat d'energia que se t'ha donat i d'això com l'has aprofitat, sí? Mm.
I després, en la teva factura de la llum, sí que, bueno, i fins i tot es pot entrar a e-distribució i veure, o sigui, caiem en mans de la comercialitzadora, sí, perquè és qui ens farà la factura de la comercialitzadora que tenim i ahir veurem que ara estem consumint menys energia i que això hauria de coincidir amb l'assignació que tenim, o sigui, amb l'assignació si l'aprofitem tota, Doncs clar, el que tu deies, no? Caiem en mans de la Comercialitzadora. comercialitzadora o distribuïdora. Sí, però perquè és el sistema que hi ha. O sigui, els cables que necessitem són els de la distribuïdora, qui té el comptador és la distribuïdora i la informació sortirà del que surti d'ahir. I la comercialitzadora és la que ens cobrarà menys per l'energia que fem servir, clar. Però no, aquí, o sigui, en cap cas creiem que això o sigui, no és dolent en el sentit de, bueno, això són sumes i No, són restes, s'ha dades. consumit... Clar, són dades. Que potser de vegades triguen en fer la compensació, sí, ens va passar que triguen, però bueno, són dades i és la mesura que tenim. I el conèixer com consumim energia, això és molt, molt important. I això és un exercici que es pot fer com a comunitat energètica, entrar a e-distribució o veure quins són els moments on consumim més energia, quins són els que menys, tenir electrodomèstics que siguin més eficients, poder canviar hàbits de consum, sí? Que hi ha també molta tasca lligada a com, com fem l'ús nosaltres de l'energia, independentment de si tenim un autoconsum o no. No, moltes gràcies, No, no, de res, Anna. Jo només per complementar una mica el que hem anat dient, és que hem comentat diverses coses per no interrompre. Parlava d'això, no? El cost de la instal·lació per poder fer aquest pla de viabilitat. El que jo recomanaria, el primer és contactar amb una enginyeria perquè us faci un pressupost, no? Hi ha moltes enginyeries que us fan el pressupost ja mateix a distància, que no necessiten que vinguin in situ i que per més o menys podeu tenir uns costos associats i sobretot, no? Quina possible producció pot tenir aquella instal·lació i amb això us pot servir per fer aquest pla de viabilitat i que aquests pressupostos, doncs, majoritàriament no tenen cap cost i que, per tant, es poden demanar. Pel que comentaves també a nivell de les assegurances, l'única cosa que sí que recomanaria és que l'assegurança que trieu, no? que veieu que realment està pensat per comunitats energètiques, perquè avui dia sí que hi ha moltes assegurances per instal·lacions fotovoltaiques, però a vegades molt pensat des de l'autoconsum individual. I en aquí sí, no? Per exemple, l'ARS que comentàvem ara, sí que ha tingut molta mirada aquesta de comunitats energètiques, que té tres packs. Té el pack per la mateixa instal·lació, per danys meteorològics o pel que sigui, té aquests tercers que deia la Mica, però també té, per exemple, una assegurança per al Consell Rector de la comunitat energètica. No? Doncs aquí ja depèn de les necessitats de cada comunitat energètica i com hem dit, res és necessari, però sí que és cert que una assegurança te cobreix en el cas que sigui. No? Al final, quan paguem una assegurança sabem que, ojalà, paguem per haver-la de fer servir, no? Però bueno, al final és aquest el món de les assegurances i podem parlar de les plaques, podem parlar de la mobilitat elèctrica i podem parlar de qualsevol tipus d'assegurança. Bé, jo només volia afegir donar-vos les gràcies per totes aquestes videoconferències, pel contingut, per la gent, els professionals que les heu preparades, perquè realment doncs, responen als dubtes que tenim i estem en un moment que una mica doncs, hem d'estar acompanyats, no? I el que feu, el vostre esforç, doncs, també ens ajuda a anar caminant. Perfecte, Anna, moltes gràcies. Una cosa que me deixava també, parlaves això de les APPs, no? Al final, l'amic ho ha resumit molt, molt fàcil, no? Que és a dir, si voleu estalviar, consumiu un moment que fa sol. I com sé si fa sol? Doncs mirant per la finestra, no? Que aquesta és la gràcia de les comunitats energètiques. Que sé que el sol que fa aquí és el sol que me'n puc beneficiar jo. Què passa? Que moltes vegades, si hi ha un projecte a l'altra punta de Catalunya, jo no sé quin temps fa allà, no? Però en canvi les comunitats energètiques, que l'energia de proximitat té aquesta fidelitat, no? I aquesta gràcia de no em cal una app. Jo miro si fa sol i si fa sol sé que en aquell moment és el... Poso la rentadora. Exacte, no? Aleshores poso la rentadora. L'altre és que tingui temps i disponibilitat per poder-ho fer, no? Però aquesta és una mica la idea de les comunitats energètiques, que tot ho fa molt més senzill i molt més fàcil i llavors a través de l'aplicació de Som Comunitats doncs podem mirar ja molt més històric, no? I podem analitzar més de, mira, doncs potser aquest veí que fa un any que té, m'invento, 2 quilowatts pic, doncs potser amb 1,5 em faria prou i aquest altre que ha fet 0,5, doncs potser amunt, no? I així anem ajustant una mica l'optimització de la instal·lació, no? I l'aplicació de Som Comunitats està pensat sobretot en aquest, no? Intentar optimitzar al màxim, ja no només a nivell d'individu, no? Sinó a nivell de comunitat, no? Que per això som una comunitat que toca pensar més enllà de casa meva.
Ara sí, ja no m'enrotllo més. Sebastià, bona tarda, que has entrat a mig fer, perdona, que no t'hem donat la benvinguda. Endavant. Bona tarda, no, és que he entrat tard. No, jo el que volia reforçar una miqueta era la idea dels costos d'instal·lació, perquè hi ha un cost d'instal·lació que és la connexió a la xarxa. I aquest és molt aleatori, perquè depèn d'on estàs instal·lat i el que necessitarà la distribuïdora per absorbir la corrent. I, per tant, és un cost que aquí no queda reflectit en tot l'exemple i em sembla que s'hauria de destacar. Destacat sobretot per això, perquè és molt aleatori. Vull dir, pots anar de 1.500 a 7.000 euros tranquil·lament i, per tant, gravita molt sobre el cost d'instal·lació. Sí, aquí, Sebastià, només per comentar, en els plans de viabilitat no veiem inversions. De fet, heu vist que aquí no sortia com paguem la inversió, no? I que això és o sigui, el pla de viabilitat ens ajuda per la despesa corrent, però està clar que és una despesa que s'ha de tenir en compte a nivell d'inversió, 100%. Això que vol dir la mica, no, amb això, que al final la connexió la pagaràs una sola vegada, no? En canvi, Sí. la instal·lació fotovoltaica, que també podem pensar com a instal·lació, però sí que al cap d'uns anys ens tocarà renovar-la i canviar-la, no? Per tant, no és pròpiament una inversió. Sí, però jo ho comentava perquè aquí a l'exemple hi ha el cost d'instal·lació en funció del que hi ha estipulat per quilowatt pic. I està bé, i és correcte com a exemple, però és que falta la connexió. I la connexió, insisteixo, pot ser una sorpresa tal com per desestimar fer la instal·lació. Vull dir, jo sé casos que els hi han demanat 75.000 euros per connectar, perquè han d'anar a connectar no sé on, perquè la xarxa no aguanta, les històries que vulguis. I esclar, dius, ei, davant d'això deixem-ho córrer. També deuen ser instal·lacions molt grosses, no? Aquestes, Sebastià, imagino. També damunt dependrà molt del tipus Sí. d'instal·lació, però sí. Però bé, al final, això, no, quan fem el projecte, no, aquest pressupost, per exemple, doncs ho podem sol·licitar per poder tenir en compte també quina és la inversió que ens tocarà fer inicialment. Sí. Molt bé, gràcies, Sebastià, per l'aportació. Jo us animo, no és tan complex el tema, jo sé que fa por, però no és tan complexa. Són sumes i restes, el que hem fet tota la vida. I si no, aquí estarem per donar un cop de mà. Exacte. I si no, també us podeu gustar les coordinadores o qualsevol altra persona que hi hagi en el territori, que hi ha molta gent que hi entén d'això, com per exemple Tandem mateix, doncs, que són experts, i que per tant, bueno, mica moltes gràcies per aportar-nos llum a aquesta foscor. I res, només recordar que queda una sessió més, que ja serà l'última d'aquest cicle de xerrades, que serà el dijous 19 de juny a les 6 de la tarda, que tractarem tot el que és de fer xarxa, no? Intentar doncs, contactar amb ajuntaments i entitats locals per créixer més enllà del nostre abast i intentar sumar el màxim de, ja no individus al projecte, sinó a nivell d'entitats i projectes per fer realment una comunitat en el nostre territori. Així és que moltes gràcies pel vostre temps i recordeu que us enviarem per correu la presentació i també el vídeo perquè podeu accedir sempre que ho necessiteu o compartir-ho amb qui necessiteu. Moltes gràcies. A vosaltres. A reveure. Adéu.